amb el suport de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física. Posa't les mans al cap, ja és aquí, ja ha arribat. Cau una pluja d'eufòria, avui és el dia de la victòria. Aquí comença Futbol Català, amb Marc Marvà. Això és el podcast de futbol de casa nostra a la ràdio pública del país, sota l'atenta mirada del Jordi Montalvo, els reflexes del Jordi Bracons, l'enginy de la Mònica Aguilar i la contundència del Samu Omedes. Cada setmana, la dosi de futbol de veritat que necessites. Benvinguts a Futbol Català, amb Marc Marvà. Ja tornem a estar molt dins, ja bateguen els camins, de cop ens en sortim. Hola, com esteu? Benvinguts i benvingudes al podcast de Futbol Català de Catalunya Ràdio. Avui, amb el debut ja oficial de Mireia Sanz en la seva nova secció. Mireia Sanz, benvinguda. Hola, bona tarda. Has vist? Bracons, Montalvo. Teníem ganes ja. Sí, estem nerviosos per veure què ens porta. A veure què porta, no? A veure quin és el debut. Però més, debut, bé, amb autoritat, no? Sí, debut amb autoritat. Debut amb tema polèmic. Sí? Jo vinc amb polèmica ja. És un tema El primer polèmic, dia, no? tema polèmic, sí. Recordem, i posem en situació a la gent. La Mireia ens portarà durant gran part de la temporada gent del món del futbol català relacionat amb el món femení, és a dir, Exacte. Persones que no només jugadores, sinó diferents perfils que puguem trobar, i avui és el primer perfil, Mireia. En tenim de molt diversos, no?, de moment. En tenim de molt diversos i avui jo crec que és aquest perfil que, bueno, el de mai plou a gust de tothom, doncs els hi ve... És un vestit que els hi va perfecte. Va, ja posem una mica sobre la pista. Situa'ns. Mireia, sisplau, situa'ns una mica. Us situo. Encetem la secció amb un perfil sempre polèmic, però realment volia que fos el primer perquè crec que són les grans desconegudes, Sí. segurament les grans incompreses, i segurament pocs de nosaltres sabem el dia a dia d'elles, que per cert, si em permeteu, parlaré sempre en femení en aquesta secció, no? Ja que parlem de dones, Home, parlem en femení, sou sembla tres ideal. homes, però bueno, no passa res. Jo crec que fins aquí arribarem. A què? A parlar en femení, vull dir que... Home, espero. Sisplau. Sí, per això vull dir que... Ja estem més calia, avançats. ja calia. Estem una mica més avançats, crec. És un perfil que sobre el camp decideixi el que decideixi, sempre hi ha algú que creu que s'ha equivocat. Suposo que sabeu de qui parlem. Ja sé qui és. Sí, és El Bracons ja... Compro vocal. Àrbitre. Molt bé. I és polèmic, creieu, el tema àrbitres femenina, és a dir, l'arbitratge femení creieu que és més polèmic Jo crec l'arbitratge que no és polèmic, però i ens ho explicarà millor la Mireia. Sí. Crec que viuen en una situació que és diferent a la que es deuen trobar els homes que són àrbitres. És a dir, no Clar. és el mateix al futbol català ser home àrbitre que ser dona àrbitre. Entenc, dedueixo. Deduïm, parlarem amb una àrbitra i ella ens ho explicarà millor que ningú. Doncs avui amb una àrbitra, després li posarem nom, li posarem cognoms, perquè els àrbitres, a mi el que més m'agrada és que els hi diem amb els dos cognoms. Sí. O sigui, Montalvo, jo si fos àrbitre seria el senyor Marvà Prats, saps? Sí, totalment. Vull dir... A més, contra més castís el tinguis, més bon àrbitre ets. Jo crec que... Veus tu, per exemple, Marvà Prats... No pot ser àrbitre. Ni línier. El árbitro catalán. Però la col·legiada d'avui sí. He de dir que sí, després descobrirem qui és. Sí. Té cognom d'àrbitres, jo la vaig sentir, la vaig veure i dic, tens cognom d'àrbitre. Totalment. Perquè la vostra relació amb l'arbitratge és important. Jo he de dir que tinc una relació d'amor-odi cada diumenge. No sé per què fas pinta de ser el típic que Soc molt menges pesat. la vera als àrbitres. Jo crec que és el típic que al túnel de vestidors pregunta al delegat com es diu. Bravo! Com es diu l'àrbitre? Fregant la falta de respecte. Sempre, que bé, Mireia, que bé preguntar sempre el nom. Jo vaig tenir un passat com a àrbitre, també. Tu vas ser àrbitre? Vaig ser àrbitre de futbol sala, sí. Ostres, això ara ens ho expliques? Vaig ser àrbitre de futbol I tu, sala. Bracons, ets de que menges orella d'àrbitre des de la porteria? Intento no fer-ho perquè sé que és complicat, però hi ha vegades que el partit et porta si veus que no té criteri o que el té bastant erroni, doncs sense faltar el respecte, però dir-li que no està fent les coses del tot. O sigui que a ti d'això en la seva mare... I a tu t'ho diuen quan no les fas bé? Això sempre, per tant, sí. A l'entrenador. Sí, anava a dir. Sí. Val.
I tu, Mireia, des de la vessant més de comunicació, a vegades t'has de frenar? Yo quan et piquen he de dir malament, que o no? algún linier m'ha dit que, por favor, estoy ahí haciendo fotos i no queixant-me les decisions arbitrals. No m'han fet mai fora, però, clar, Ja. m'intento posar a la banda I de tu ets allò línia. rajant d'un No, gol això que t'han no, anul·lat jo i t'has tinc- hagut no. de frenar Un o dia, alguna un dia podríem fer piulades de community managers del futbol català Totalment. esnipant-ho tot perdent els papers. Sí? Tinc molt respecte, perquè crec Sí, que no? tenen un dels papers més complicats durant un partit. Va, Si no, el que més. Sí, sí. Ara entrem en situacions personals que tots hem viscut i després saludem a aquesta àrbitre que avui, primera protagonista en aquesta nova secció, que avui ens porta la Mireia Sanz. I, com sempre avui, acabarem amb un Winston Bogarde dedicat. Sí, al món de l'arbitratge. Home, va, comencem. Això no té pèrdua avui. Segueix-nos a Twitter, a Instagram i també a YouTube. Ens pots escoltar al web i a l'app de Catalunya Ràdio, a Spotify, i ens pots veure al YouTube o al web de la Federació Catalana de Futbol. Futbol català, amb Marc Marvà. Perquè només puc pensar en tu i tu i tu i tu i tu des de que t'he vist avui. Escolta'ns cada setmana al web i l'app de Catalunya Ràdio. La dosi de Futbol Cat que necessites. Futbol català, amb Marc Marvà. Et passaré a recollir. Doncs aquí seguim i la primera pregunta que tenia és si us havíeu plantejat mai ser àrbitres, perquè la veritat és que Jo no. ja te l'he respost. Que tu has sigut, eh? Per tant vaig ser-ho, per tant m'ho vaig plantejar. Vas ser àrbitre de futbol sala, Sí, tu? sí. Va durar poc, eh? Va durar poc. Sí, primer vaig començar xiulant al Consell de l'Esport Escolar Home, mític. i després vaig fer el pas a Federació. Quants anys tenies allà? 20 o 21, home, ja. potser, sí. 20-21. Ja estaves mig madurant i tot. Sí, exacte. Mig. S'ha quedat en el mig, o sigui, han passat 10 anys i falta la maduració sencera, eh? No, era un tio molt madur ja. Però les experiències tampoc van ser de... O sigui, m'ho passava molt bé, però Sí? al final ja quan vaig arribar a la federació... M'ho passava molt bé, xiulant. O sigui, si t'agrada el tema d'arbitrar i futbol i tal, jo crec que després ens ho explicarà la convidada, però disfrutes fent la teva feina. Però quan ja vaig passar a federació i tal, ja pel que em pagaven, ja vaig dir, ja no estic disposat a aguantar segons què, perquè al final també em costava no perdre els papers a mi com a àrbitre. Vull dir, hagués agafat algun i l'hagués insultat jo amb ell en comptes d'ell a mi. És que aquesta part econòmica també t'ha de compensar. Jo li preguntaré unes coses. Jo vull parlo per saber, l'experiència perquè, meva clar. a futbol sala. Futbol sala és una mica diferent que el futbol 11, futbol amateur, però no està prou pagat per lo que han d'aguantar i el que a vegades vas de que et trobes en situacions de que t'afecten a tu Clar. la teva integritat, de dir, és que no sé si sortiré al pavelló... Física, directament. No, això. I No mental del que t'hagin dit. I que amb tot el carinyo, després ho parlarem més en profunditat, però a tu no et paguen per anar a un camp a aguantar com 100 energúmens Sí. treuen la seva bilis de tota la setmana acumulada perquè estan en una oficina tancats davant d'un ordinador i no donen per... Vull dir, i no m'escalfo més. No La m'escalfo més. primera rajada. Mònica Aguilar pel TikTok, ja tenim el primer de La gent es Montalbó. pensa que perquè a l'àrbitre li paguin 30 euros per anar a xiular li poden dir el nom del poble. Quan et pagaven? 30 euros? 50, depèn de clar, va 50, pujant no? en funció de categoria. Uns 50, 60, la que hi ha xiules juvenils de futbol sala i tal, són 50, 65 bruts. Després ja influeix també si hi ha taula, si no, però que no està pagat perquè aguantis allà i insults, home, no està pagat. Que no compensa. Vull dir, és que no té... Tu Des coneixes... d'aquí el meu suport a tots els àrbitres, sóc un gran defensor dels àrbitres, de veritat, sempre. Doncs ja tenim un defensor. Bracons, tu coneixes algun situacions... Algun conec i algun que l'havia entrenat jo, després s'ha fet àrbitre i ens hem anat trobant pels aquests camps de Déu i és complicat, perquè sempre et preguntes, hosti, com és que fas aquest pas a ser àrbitre? És a dir, què et porta? Perquè saps de primera mà, no és que diguis, vinga, m'ho passaré molt bé, saps que aniràs a molts camps i que a molts llocs el primer que faran és insultar-te i dir-te coses i si a sobre ets dona, encara et tractaran amb aquell punt, perquè per desgràcia encara hi és, amb un punt de menyspreu, de... Masclismes, li podem dir. Sí, de molt Li podem dir- paternal. No li fiquem Parlem amb propietat. Parlem amb propietat. Sí, Micromasclisme. No, sense el micro, molt sense el mal micro. portat, vull dir que són coses que inclús com a jugador a vegades que veus dius, deixa'ls en pau, pobre home, però sí, pobra gent que està intentant fer la feina el millor possible i nosaltres suficientment tenim en fer les coses mínimament decent bé amb la pilota als peus o amb les mans com per a sobre estar rajant A mi, dels pitjors comentaris que m'ha pogut fer un entrenador és a la prèvia dir que sapigueu que avui ens xiula un àrbitre perquè ho tingueu en compte. Una. Sí, un àrbitre, o sigui, com posant l'accent en tingueu en com advertint-nos d'una mirada ja totalment esbiaixada de prejudici. No diguis el nom, no diguis el nom. I que dius,
però què està dient aquest senyor? Però com dient, tingueu en compte els comentaris, No. ja sabeu, com si pensant també que ell ens mirarà diferent a nosaltres. No, és una inclús cosa el que segurament sí, pobre, per tot el que ha patit, no? Bueno, per tot la porta darrere, però... Però inclús al vestidor tots ens ha passat alguna vegada això, que ens arbitri una àrbitre i ja escoltes comentaris de tios, o companys d'equip, que el primer que pregunten és està bona? A l'Instagram, Tu alguna. què t'importa? Segurament. Sí. Perquè tu, oi que no Jo he estat en un vestidor que miraràs si està l'han bona buscat un a àrbitre? Instagram i Deixa'l en tot. pau. Sí. Mireia, no sé, tu, si t'has trobat situacions també en la que fins i tot a vegades t'has sentit com no còmplice, però dir, ostres, què està passant amb aquesta No, àrbitra? còmplice no, però, òbviament- Amb una àrbitra, amb una dona, Dona. Sí. Còmplice mai, perquè jo ja et dic, intento respectar, crec que tenen una de les feines més complicades, però sí que és veritat que empatitzes una mica de dir, hosti, el que ha d'aguantar, sobretot líniers, jo em trobo molt amb líniers a la categoria tercera i a segona ref, que és, hosti, jo només les veig sortir a escalfar, penso que no li toquin la banda on hi ha la graderia, per favor. Ja les veu, ja pateixes Saps? preventivament ja pateixo per elles, no? per a veure el que potser no, que és un partit que va bé i que tens públic doncs decent i Sí. respectuós. Que és el general, O sigui, Que és el hem de dir també general, que és el sí. general, que no tothom Clar. que va a un camp de futbol és un orangutan amb cervell. Jo et El diria, problema que només que n'hi hagi 50-50, Montalvo. General, no? Jo vull pensar que no, que el problema és que els altres fan més soroll, però vull Ja. pensar que hi ha molta més gent assenyada que va en un terreny de joc i que xiuli qui xiuli, no li diuen res a l'àrbitre, com a molt protestes o alguna cosa, però que no vas a l'insult personal i a fer mal. No? Sí, ja t'entenc. No, i en tema de dones, és el que deia el Jordi, encara que hi hagi 1.000 aficionats que es comporten bé, només que n'hi hagin 2 que diguin Clar. una cosa fora del lloc, ja, clar, queda molt marcat. Exacte, Sí. sí. En Totalment. aquest sentit, el 50-50 al que em referia és que un partit, si un no, et trobaràs potser amb algun inconvenient d'aquests, però clar, és minoria dintre de tots els espectadors, no? Vols dir, Montalvo? Sí, que la majoria, doncs... Jo crec que sí, i si ho enfoquem en el tema d'una dona àrbitre, vull pensar que la gent no insulta pel fet de que sigui dona, és el que diu ella, òbviament. Segurament n'hi haurà 15, 20 o 30 que sí que ho centraran en això, i aquest és on està el problema, perquè tu pots, com a espectador, pots qüestionar si ha xiulat una falta, si no l'ha xiulat, això és targeta, això no és targeta, però és a dir, el problema entra quan l'insult es converteix en un insult masclista pel fet de ser dona. Va, doncs anem a conèixer la protagonista d'avui. Abans, Sant Vicenç... Palmera, cap de Palmera setmana. 3-1. Contra el Terlenca barcelonista. Ah, sí, és veritat. Palmera, I amb relliscada damunt dels gols, lamentable. Relliscada teva? Sí, M'agrada aquesta que aixequi la És mà. que m'ha dit m'ha dit, és que no sé què em passava a les botes, que les botes... Venia de Menorca, no? Mallorca, Sí, un porter que diu que les botes, sí, que per culpa de les botes no ha parat un gol, és un fantasma, però... Àtico, què? Cap de setmana? Un amistós palmat. Com comenceu la Lliga? Passat l'octubre, o sigui, passat el pont de la Una cosa, per Hispanitat. què el futbol sala d'aquells, comença tan tard sempre? Perquè es fa esperar. Pel Halloween. Comença pel Halloween al final. Perquè no tinguin calor, pobres. Hi ha menys equips... Ja. Cerdanyola molt bé, no? Un més 3, sí, Increïble, 1-3. no? I playoff, no? A domicili, 2 de Garròs, o sigui... Com està Boris Com Garros, està Boris? Que gran, una abraçada aquí a Boris. Hem de dir que va venir tan en forma a l'estiu, abans de... Quan vam fer el final de temporada... Va firmar 10 gols, crec. Jo el vaig veure i vaig dir, aquest tio està més fi que mai, o sigui, Sí, estava sí, fibradíssim, fortíssim, Sí. molt moreno, a més, que això influeix també a l'hora de fer gols. I el Ha fet una pretemporada. Els gols, finalment. quin tipus de gols? Que el tio, està, o sigui, endolladíssim, de fet. El Cerdanyola està a la part alta. A mi m'està sorprenent l'inici de Lliga del Terrassa i del filial de l'Espanyol, Tots dos Estan allà baix, Tots dos a baix, és cert que portem molt poquet, i Sant Andreu i Europa, que de moment es mantenen a zona mitja-altes, l'Europa amb 7 punts, crec que també està en zona de promoció. O sigui que... I Badalona Futur, què? Badalona Futur també. Impressionant, també. Sí, correcte. Ferran Costa... Aquesta setmana hi ha Copa Federació, Això s'emetrà quan hi hagin jugat, però recordem que els catalans juguen també a Copa Federació. Hi ha un duel entre Sant Andreu i Lleida. Sí, que veurem qui acaba. Lleida líder amb 4 victòries. 12 punts. O sigui que haurem de trucar... Haurem de fer venir la visita, gent sí. Haurem de fer venir la gent de Lleida. O anar a Lleida. Home, uns cargolets i tot. Cargolets, home, que ens convidin. Home. M'agrada molt Per aquesta exemple. M'agrada molt. Perfecte. Doncs anem a saludar ja la nostra protagonista, amb careta i tot, amb la Mireia Sanz, que debuta avui amb la seva secció. Va, som-hi. Veiem-nos ja d'una en el món de veritat. Jo vull un camp de sorra petitet, un públic que apreti molt i un marcador que no funcioni. Futbol català, amb Marc Marvà. També som Futbol Cat,
amb Mireia Sans. Baby, tell me what's your flavor. I'll give it to you nice and sweet. Don't you know that Va, som-hi, ja hem posat bastant sobre la pista, Mireia, qui és la nostra protagonista, però posem-li noms i cognoms i jo crec que ja la podrem saludar. I crec que ens resoldrà molts dubtes que han quedat aquí sobre la taula, Totalment. perquè ella al final és la protagonista d'aquests partits del que ha de sentir i de tot el que viu. Saludem doncs a la col·legiada López Brustenga del Comitè Català. Bona tarda, Irene. Hola, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda, Irene. Us poso una mica en context perquè la veieu aquí, potser Sí. no la coneixeu o no us ha pitat, no ho sé si us ha pitat, si us sona. Ella té 23 anys, en fa 9 que arbitra pels camps de Catalunya, Déu-n'hi-do. i va començar amb 15 anys, o sigui, és tota una valenta. Em comentava que va començar pel futbol base, a poc va anar pujant, tercera catalana, segona catalana, i aquest juny ha ascendit a primera catalana, això en futbol masculí. En futbol femení va començar en un moment on es potenciava molt l'esport femení, amb la campanya Orgullosa. Va començar com a línia preferent, va pujar a nacional, a la Lliga Reto, que era l'antiga segona divisió, i des que es va crear la primera ref, a través d'un programa de talents, ha pujat com a àrbitre principal. O sigui, està ara a primera ref xiulant a femení. Allà la tenim. Ostres, I a primera molt bé. catalana I a part, masculí. primera catalana. Sí. Que... A primera catalana ens podem trobar perfectament aquest any, eh? Pues Irene, tracteu-me-la molt bé. A l'Atlètic Sant Just et tractarem molt bé. Vull dir que no et preocupis. Bé, Irene, jo la primera pregunta que tinc, òbviament, i jo crec que ens l'hem fet aquí els quatre, és per què? O sigui, per què vas triar estar en aquesta banda i no integrar com a jugadora en un equip? Bueno, doncs jo vaig ser jugadora. De fet, quan vaig començar a arbitrar sí que jugava, però vaig patir una lesió a la clavícula que després, bueno, amb els anys em va impedir jugar esports de contacte i de més. I, bueno, vaig començar a arbitrar perquè tenia un amic del barri que ho era i va ser el que em va mostrar, perquè realment tampoc és una cosa que és com ser futbolista, no? Que està tot arreu i hi penses, o sigui, no ho veus com una opció. I, bueno, m'hi vaig ficar. Per mi en aquell moment la veritat és que no va existir cap tipus de prejudici ni d'estereotip d'això no ho puc fer i se'm va acollir molt bé i res, a partir d'allà doncs, un cop ja no vaig poder jugar a futbol i vaig veure que em volia dedicar-hi a això, doncs des dels 15 anys soc àrbitre. I dèiem que, bueno, després ens explicaràs tota la part més controvertida, però sí que és veritat que sou un perfil doncs que heu d'aguantar certes coses durant els partits. Què t'aporta a tu l'arbitratge a nivell personal? Bueno, realment és el fet de dir, ostres, estàs cada any lluitant, t'estàs preparant físicament, estàs estudiant els partits, ho estàs donant tot, per si tens informe aquell dia, poder tenir bona nota. Quan falles és una cosa que et dona preocupació, que no ens és igual, en contra del que pensi molta gent. Que sí que competiu. Bueno, al final després entrarem en això. això, amb si competiu o no competiu. Sí. I, ostres, quan fas un mal examen, quan fas unes males proves, un mal partit, t'ho emportes a casa. I jo crec que al final és aquesta ambició de dir és el que m'agrada, estic entrenant 3 dies a la setmana, 4 dies, estic estudiant molt i és el que vull aconseguir. A mi em sorprèn molt, sobretot, perquè jo he jugat a quarta catalana o tercera, com està l'àrbitre de sol sense línies. I tu sola, ara en tens 23, quan hauries de votar, que tenies 17, 18, 19 anys, sola a tercera o quarta catalana, però, o sigui, de bo que a mi em poses allà, hauria passat por en alguns partits, vull dir, i tu com a sobre com a dona tan jove, no hi havia partits, sincerament, que podies passar por dins del camp? En tant com por, no ho diria així, sinó diria més aviat sentir-me sí que sola o sentir-me com sobrepassada per la situació, perquè al final és com, ostres, jo m'equivoco i m'equivoco molt, o sigui, ens equivoquem molt nosaltres. Clar. Sí que és veritat que hi ha errors que poden ser més transcendents que altres, però, ostres, cap àrbitre s'equivoquen a primera, doncs imagina't nosaltres, saps? Aleshores és com, l'error ve amb la professió, igual que amb la de futbolista, igual que amb la de tot. Aleshores sí que a vegades quan tens un mal partit, perquè al final no podem estar sempre al 100% o el que sigui i t'estàs donant compte al camp perquè nosaltres ens adonem quan ens equivoquem, quan no estem fent bé, quan no estem del tot concentrats
doncs sí que m'he vist sobrepassada, de dir, ostres, et venen cridant 22 jugadors o jugadores, d'estar agobiada, sí, a vegades, abans quan era més jove, sí, ara ja, al final també és una cosa que amb el temps acabes acostumant-te de dir, vale, ja tens l'experiència, ja comptes amb la base aquella. I Irene, a l'hora, o sigui, parles ara de quan te n'adones de l'error o quan veus que no estàs fent un bon partit, com ho gestiones això a nivell tu intern? És a dir, d'adonar-te que potser acabes de cagar-la, que era un servei de cantonada que no era i ha vingut un gol. Això t'influeix a tu a l'hora d'altres decisions en aquell moment que has de xiular? T'influeix el dir, hòstia, acabo de cagar-la contra aquest equip, ara no els hi xiulo això? Perquè és una cosa molt complicada i que no he tingut mai oportunitat de preguntar-li a ningú, per tant aprofito i t'ho pregunto. És a dir, com intentes subsanar el teu error com a futbolista? Doncs intentes fer millor les accions que et venen i com a àrbitre això com ho intentes fer? Home, doncs no. O sigui, no compensa. Quina pregunta és aquesta? O sigui, si un àrbitre s'equivoca és que és de manual d'informador. Si t'equivoques no et tornis a equivocar. Sí, però com el gestiones tu a nivell de dir... Pues xiulant bé a la propera. Bueno, que ho digui la Irene, Bueno, però jo estic bastant amb els bracons. Lo típic ha compensau. A veure, la frase compensau és cada setmana la diem als jugadors. Irene, digue-ho tu, si un àrbitre compensa, parlant malament, a l'informador és que se'l ventila a l'examen. Si un àrbitre compensa una errada. Sí, clar. O sigui, al final jo no vaig amb cap equip dels que hi ha allà. O sigui, jo al final, si m'equivoco en un penal per un equip, no em vull equivocar en 2 penals al partit, perquè a l'informador li és igual que sigui un per cada. O sigui, aleshores és això que jo dic, ostres, compensar, no? Si al final m'estic equivocant. També et dic que tot sigui equivocar-me en un sac de banda o en un de meta o una falteta al mig camp, que tot sigui això, també t'ho dic. Sí, totalment. Abans li puc fer una pregunta jo i tornes tu, Mire. Irene, jo et volia preguntar una miqueta o sigui, està molt bé que estiguis tu amb nosaltres avui perquè, clar, al final no és que portis xiulant 2 o 3 anys, sinó que has pogut veure tota una evolució perquè portes des de molt jove xiulant. Quina evolució has vist tu tant en el món de l'arbitratge enfocat des de que no sé si cada vegada hi ha més dones que xiulen, quina evolució també has vist en els camps de futbol on vas, si és cert que es nota que s'està aconseguint alguna cosa a nivell d'educació, de respectar la feina dels àrbitres, siguin homes o siguin dones? Vale, doncs, com li vaig explicar a la Mireia, jo vaig entrar en un moment molt bo, que va ser quan es va implantar la campanya Orgullosa, que es basava en fomentar l'arbitratge femení, fent cursos a meitat de temporada, perquè realment hi ha una convocatòria que és al febrer per apuntar-t'hi, però van fer cursos express, van anar als clubs a donar xerrades, amb les jugadores també els clubs van fer molta feina de captació i de més. Aleshores penso que vaig entrar en un moment molt bo on s'estava potenciant molt i ens estaven donant més eines per tal de dir tu pots arribar on arriben els nois també. I, al final crec que el del futbol també va una mica amb la societat. O sigui, és un todo indivisible, que jo dic. Si la societat avança, també avança el futbol. Que hi hagin més noies també és veritat que ajuda, perquè ostres, a mi encara quan vaig a pitar alguna a la vi o alguna al matí, escoltes els nens, no es pita una xica hoy, no sé què, i... El que comentàvem abans. Que és com, que no és res dolent, o sigui, realment ho diuen com sobtats. I jo crec que al final el que els hi sobta no tant als nens, sinó també als entrenadors i a més, és com, no lo he visto nunca, doncs ja agafo un prejudici o no tan negatiu, o sigui, molts cops, o sigui, a mi m'han felicitat, perquè quan ho faig molt bé és com ho has fet superbé, però quan ho fas malament és com ho has fet molt malament i realment podria fer el mateix partit que un dels meus companys, que si el meu company ho fa bé jo ho faré millor que ell, i si el meu company ho fa malament jo ho faré pitjor que ell. És a dir, es sobredimensiona tant lo bo com lo dolent. Són d'extrems, com sempre. O sigui, és com, sí, són coses molt arraigades que tu no te n'adones o hi ha el fet el que jo sempre dic, no crec que m'insultin perquè sigui dona, abans he escoltat que ho parlàveu també, sinó simplement perquè creuen que això és una cosa que a mi em pot fer mal, perquè des de la societat és com un punt dèbil, aleshores jo t'ho busco. Igual que quan hi ha un noi molt jove, una noia molt jove que comença a arbitrar amb 16 anys, també m'hi ficaré amb ell, perquè crec que és dèbil. Aleshores, doncs, va més per aquí la cosa. Jo aprofitant, Irene, una mica això que comentaves ara, m'agradaria saber, perquè potser ens escolten moltes noies que s'estan plantejant o estan veient... Això m'interessa, els inicis, no? Els inicis, o
Què s'ha de fer per ser àrbitre? Què has de fer tu a nivell... Primer per preparar-te i després també que ens expliquessis una mica aquelles hores prèvies al partit, com us prepareu també vosaltres? Vols dir abans d'entrar al món de l'arbitratge Sí, exacte. o un cop Primer, estàs dins? des de que tu decideixes, escolta, em vull formar per ser àrbitre. Vale, doncs, primer sobre les inscripcions al febrer o així més o menys, i aleshores passes com un filtre que és, vas un dia a la delegació que sigui, si de Barcelona, de Girona, del Vallès, de Lleida, d'on sigui, i et passen un filtre, doncs et pregunten per què vols ser-ho, una mica una entrevista perquè al final si són 80 persones i només hi ha 40 places, doncs has de descartar, no? A partir d'aquí, si t'agafen a l'abril, comences un curs, que jo en el meu cas va ser cada dilluns fins al juny. I al juny vaig fer un examen tècnic, que si l'aproves, doncs al setembre fas les físiques, i si l'aproves, doncs ja estàs dins del món. Això per començar, i després a partir d'aquí vas a classe cada setmana, un cop per setmana, 1 hora i mitja o 2 hores, i et vas formant segons amb els professors que tens, amb jugades, amb preguntes d'examen, amb anècdotes que ens hagin passat al cap de setmana nosaltres mateixos, i Hi ha alguna formació, Irene, diferent o pel fet de... haver d'enfrontar-te dins d'un esport tan masculí per ser àrbitre dona. Hi ha algun tema específic o és un tema que es dona per suposat o tens el mateix tractament, sigui àrbitre masculí o femení? No, l'única cosa diferent que hi ha, que és com a tot, és els barems del físic. Realment ells t'estan demanant un apte les proves físiques, i tu aquest apte el passes. Vale. Sí, exacte, sí. O sigui, no és de dir, sinó que els barems estan ajustats, doncs, com els Mossos, com els bombers, com a tot arreu. Sí. I aleshores, a partir d'aquí, doncs, clar, ells t'estan demanant un apte, però el que no ens podien demanar era de dir, ostres, l'apte sí que sol ser el mateix, vale? Però clar, no em pots demanar el 10 d'un noi perquè potser mai l'arribo a fer. Aleshores, doncs, en aquest sentit sí que estan ajustats perquè puguem competir en igualtat anatòmiques, tot. Jo tinc una més i ho expliqueixo. No, perquè hi ha molta gent que segurament no ho sap, però ara ho estava explicant. Ja has vist, és la secció, però aquí has de lluitar pel torn de paraula. No en tenia cap mena de dubte. Potser era així, No, és que vull que es quedi una cosa bastant clara. O sigui, els àrbitres, molta gent es pensa que aquests tios van el diumenge o el dissabte a un camp de futbol i tal, i al darrere, la Irene ens ho pot explicar, hi ha moltes hores d'entrenament perquè tenen aquestes proves físiques que són exigents i que s'han de preparar per passar-les. Jo tinc companys d'àrbitres que és això, que durant 2-3 dies a la setmana buscar unes pistes d'atletisme per anar a fer sèries, preparar-se al gimnàs, vull dir, hi ha una feina al darrere, Irene, que molta gent a vegades es pensa, mira, aquests venen aquí el dissabte, xiulen i se'n van a casa, i no és així, no? No, la veritat és que, en el meu cas i amb els companys i les companyes de categoria, el nivell físic que tenim és molt alt. O sigui, realment molts de nosaltres entrenem com atletes i estem molt preparats físicament ara. O sigui, i a nivell tècnic també, o sigui, l'arbitratge català té molt, molt nivell. Que bèstia, això no ho sabia, que s'entrenen tant. No, és una borrada. Ho dic perquè tinc un company que ha xiulat, ha estat quart àrbitre a primera divisió i que xiula a primera federació, i el nivell d'exigència, però quan xiulava a segona ref o a tercera ref, el nivell d'exigència ja per aquestes categories a nivell físic els implica que facin entrenaments, el que estava dient la Irene, de 3-4 dies a la setmana. Com si fossin jugadors d'aquella categoria. Al final, el nivell físic, després quan arriben les proves físiques, fer dieta, bona alimentació, estudiar i preparar-te bé els exàmens, el tema dels informadors que et venen cada 2 o 3 setmanes a posar-te nota, que després el que acaba decidint si puges, vull dir, no és només en el cap de setmana, sinó que hi ha una preparació que la gent es pensa que no hi és. Sí, no, ho desconeixia totalment. Mireia, hem parlat també amb companys, en aquest cas de la Irene, no? Sí, exacte, hem parlat, Irene, amb un company teu, que crec que heu coincidit sobre el terreny de joc, que és Sergio Álvarez, exàrbitre a primera catalana, assistent a segona B i tercera divisió, i a veure què ens explica el Sergio. A veure, escoltem. Hola, bona tarda. Doncs bé, penso que les noies cada cop més tenen més presència en l'arbitratge i això és un fet positiu. D'altra banda, crec que com a societat hem d'evolucionar perquè no ens estranyi o veiem inusual que una dona estigui en un partit de primera divisió o bé també en un partit de futbol base.
I res, de la Irene dir-vos que evidentment és una persona que s'ho ha currat i està on està gràcies al treball i l'esforç, que creieu-me que és molt al llarg d'una temporada. I res, que gaudeixi de l'arbitratge, de tot allò positiu que porta, que la veritat són moltes coses, i jo vaig tenir el plaer de poder estar en algun partit amb ella, i la veritat que és una persona molt constant i que penso que no té límits. Una abraçada forta a tothom. Irene, tenen molta estima, Que maco, el Sergio. Aquí has convidat algun menú o alguna cosa, no? Veig aquí amb aquest missatge. Jo d'aquí em sorgeix, suposo que també com a dona, una pregunta, i és que, clar, jo també a vegades a Llafonteta rebem tripletes arbitrals on hi ha una sola dona. En aquest cas, per exemple, tema logística, perquè, clar, hi ha molts camps que potser només hi ha un vestuari habilitat pels àrbitres. Llavors, com us ho feu quan coincideixes amb gent com el Sergio o amb que la dupla és d'homes? Bueno, no tenim molts problemes en aquest sentit. Vull dir, per exemple, vaig tenir primera catalana aquest cap de setmana i, bueno, el vestuari estava ocupat per un partit d'abans o no sé què, i només tenien un vestuari, doncs, jo què sé, em vaig a canviar el top i la samarreta al lavabo i després, vull dir que m'estic canviant allà, ningú em mirarà, ningú... No és en aquest cas. I després, doncs, no, luego te dejo esto para ducharte, i no hi ha cap tipus de problema. Ni m'he sentit mai incòmoda, ni no sé... És com tants anys ja que tu saps que tu els respectaràs a ells i ells es respectaran a tu. Parlem una mica del tracte, no? També específic que poden rebre, i no sé si ens pots posar exemples, Irene, del fet de ser dona en un món d'homes i de tractes o de situacions que has viscut una mica incòmodes, no? Segurament, perquè crec que és inevitable que les deus haver viscut després de tants anys. Fins i tot jo et proposo, que segurament no ho vols fer, però que posis clubs, camps i aficions amb qui t'has trobat amb problemes. Potser no seria el millor per si després la setmana que ve... No, bueno, és que m'és igual, però és que és per denunciar-ho, per això també estem als mitjans. Mira, jo per sort no m'he trobat cap incident així supergreu com potser s'ha trobat alguna companya meva que, bueno, suposo que ho heu vist a les xarxes quan ha sortit o a la tele o quan s'ha donat, o sigui, no cal entrar-hi. Però bueno, sí que és veritat que de micromasclisme sense cap tipus de malícia ni res, sempre. O sigui, al final tu ja vas a un camp i ja és el que he dit abans, ja et miren diferent o ja com que l'expectativa de no hospitar a una chica es pues no lo va a hacer tan bien o ostras, cuando lo hace bien es como wow, no me lo esperaba. Aleshores, coses així, moltes. També, jo que sé, amb els jugadors m'he de guanyar més el respecte que els nois. Jo quan he anat de línier o el que sigui, després he vist com parlaven els jugadors als meus companys i després anava jo de principal i veia, dic, ostres, és que es pensen... També perquè he començat a arbitrar categories d'amateur molt jove, no? I em diuen, aquesta és una nena, li prenem el pèls. I ja aquesta infantilització també és una mica... també parteix de la mateixa base. Aleshores, cada cop també he de dir que a l'haver més noies que arbitren i que la gent ho estigui normalitzant, passa molt menys. O sigui, la gent ja no s'estranya que hi hagi una noia pitant a segona catalana o a primera catalana, perquè abans n'hi havia una, ara en som 5. Jo tinc un dubte. A més de primera catalana, és a dir, futbol amateur, segueixes arbitrant futbol base? Sí. Quan... Què tal és a dir, notes molta diferència en això que estaves parlant del tracte d'aquestes infantilitzacions o tot plegat quan arbitres futbol base a quan arbitres futbol amateur? Home, sí, amb els nens sempre és més fàcil, o sigui, al final ja tinc una edat i el futbol base és fins a 18 anys, juvenils, nens de 16 a 17 anys, no és problema. Sí que m'he trobat amb el cos tècnic, això sí. O sigui, però de la mateixa manera que és com dir ai, que mona, no sé què, o que guapa eres, o coses així, que tu dius, és que potser m'ho està dient com si fos la seva filla, saps? Perquè, però és aquest tipus de no, jo estic venint a treballar, o sigui, tractem igual que els companys, i ja et dic, és sense cap tipus de malícia, la majoria dels cops m'han tractat molt bé sempre i mai ha estat, però aquestes coses existeixen, i bueno, dius, bueno,
Sí, és que s'ho pren massa bé. No, paternalisme. No. És el paternalisme Totalment. que està dins de la societat. Sí, exacte, condescendència, sí. que són coses que és el que deia abans ella, que al final el futbol no deixa de ser un reflex de la societat i el paternalisme és una cosa que viuen cada dia. Vull dir. Totalment. I al final també ens passa, jo crec, perquè, clar, tu estàs a una banda, jo també estic, i totes les noies, que aquests micromasclismes els acabes integrant com una cosa normal, perquè és el que ha dit ella, dius, que em passa sempre, però bueno, no van amb mala fe, però no deixa de ser-ho, perquè segurament si ella fos un home o jo fos un home, doncs hi ha certes coses que no ens les dirien. Però bueno, les acabem integrant en el nostre dia a dia de, bueno... Doncs El teu exemple número 1, Mireia, que m'encanta, és que quan arriba l'equip rival, què et pregunta sempre? ¿Dónde está el jefe de prensa? Bueno, pues no, pues está aquí delante. Està aquí, Casa de tu madre. No, jo ja no li dones importància, però dius, hosti, queda molta feina pendent, i per sort cada vegada en som més les dones que estem aquí lluitant i treballant. Chapó. Cada vegada passarà menys. Irene, jo per tancar et voldria fer una pregunta, que és què li diries a una noia que es vol dedicar a ser àrbitre i potser li frena el tema aquest de, ostres, m'estic ficant en un món d'homes, a veure què em trobaré, a veure què em diran, a veure com serà arbitrar un partit d'homes. Què li diries tu com a dona àrbitre? Que, bueno, això no ha de ser una barrera. Jo, en el meu cas, personalment, sempre m'he sentit superacollida dins del que és el CTA. Molts dels meus millors amics són àrbitres i vull dir, em recolzen moltíssim des de sempre. Mai m'he sentit malament ni discriminada dins del món, o sigui, al contrari, o sigui, sempre ens donen la mà quan ho necessitem, sempre estan allà per nosaltres i està molt bé, o sigui, està molt bé ben organitzat tot, estem molt ben protegits, la federació dona la cara per nosaltres sempre i mai m'he sentit com si estigués sola de dir, vale, m'ha passat això i no hi ha ningú que estigui, no. O sigui, que al final crec que és una cosa que s'ha de provar, evidentment, tu pots provar-ho i després que no t'agradi, però si ha de ser una barrera el fet aquest de dir és un món d'homes, que cada cop ho és menys, que són moltíssimes àrbitres ara mateix, o sigui, ja t'estic parlant que potser quan jo vaig començar eren 20 i abans del Covid, a l'any de temporada 2019-2020, em sembla, ja érem 120 àrbitres en actiu. O sigui, aquest creixement que segueix sent un 1% de tota la plantilla arbitral, però al final cada cop en som més i tenim molt bon grup entre nosaltres també i bueno, I ara després d'aquest speech, en el curs de febrer, vamos, allau d'inscripcions de dones àrbitres. Tant de bo, tant de bo. T'escriuran perquè els hi donis recomanacions. Crec que està molt bé, i acabem ja. Una cosa que ha dit la Irene, que a vegades fotem pals aquí a tort i a dret, i ha parlat molt bé del CTA, del Comitè Tècnic d'Àrbitres. Imagino que tu, com a àrbitre tant de primera ref femení, en aquest cas deu ser CTA espanyol, però també CTA català, parla molt bé també de les dues federacions, està bé dir-ho, després de totes les polèmiques que ja està havent, doncs que el testimoni de la Irene ha sigut de que el tracte és exquisit tant d'una banda com de l'altra, i tant de CTA espanyol com de CTA català, i que us donen totes les facilitats del món. Per tant, jo crec que això també està bé que ho hagis dit i està bé que ho ressaltem, Irene. No, sí, la veritat és que inclús amb les categories, les dues categories que tinc jo, clar, al final, ostres, una designació ve de Madrid, l'altra ve d'aquí a Catalunya, s'han de posar d'acord per quan jo pito primera catalana, pugui pitar la setmana següent primera ref, que no em quedi amb menys partits, i o sigui, si tinc seminari de Madrid i tinc aquí seminari, me'l convaliden, o sigui, que no em posen travetes per al contrari, o sigui, de fet, tenir dues categories en tema de gestió i sobretot de fatiga mental és molt complicat i bueno, es comprèn molt des d'aquí. Doncs, Irene, escolta'm, espectacular testimoni. No volies preguntar-li per la pasta? És veritat. Econòmicament, sí, perquè no... Primera ref, preguntem només per primera ref. Primera ref? Què cobra un àrbitre principal de primera ref, Irene? Això és públic, es pot consultar... Bueno, públic ho podem esbrinar ràpid. Bueno, i si no ho serà ara, si t'ho diu. No, per si no vols dir-ho, però era una pregunta que estàvem fent abans. No sé quina és la minuta que li dieu de que cobra un àrbitre de primera ref per pitar un partit. Sí, no em fa res dir-ho perquè és públic al final. De primera ref, tant els nois com les noies en aquest cas són 300 de drets arbitrals. 300. És el que es cobra. Aquí van les dietes de si has d'anar al camp del Depor? No, això segons... A banda, segons desplaçament... Segons el partit, correcte.
Sí, però al final, bueno, és això, estàs tot el cap de setmana allà, molts dies estàs 3 dies, 2 dies, segons què. Clar, que Sí, la primera està bé, ref ja està parlem bé. d'equips d'això, que et pots anar a xiular un Deportivo, Deportivo a la És Corunya. que hi ha tanta diferència amb el jugador, saps? Clar. És que ho trobo molta diferència. I per tant, jo crec que a nivell econòmic, el que dèiem abans, segurament no li compensa i és més la passió, Clar. com molts dels que estem aquí en el, Sí, en el sí. futbol, no? És la passió de fer el que t'agrada que més el que et compensa econòmicament, perquè si estàs tot el cap de setmana fora, Totalment. sense veure els de casa... Sí. Bueno, Home, no crec que ningú àrbitre que arriba a primera ref sigui pels diners. Això queda claríssim. Irene, escolta, t'han fet mai una ovació en un camp o no? Ovació? Sí. Hi ha hagut ovacions? Però també amb el mateix, pel mateix de dir, bueno, és que al final és perquè et resulta una cosa estranya i, bueno, ho has fet molt bé, doncs uau, i potser els nois no li fan, o sí, però amb menys freqüència. Però també m'han cridat i m'han dit de tot, vull dir que no... Bueno, escolta'm, aquí som d'ovacional i fem una ovació. Alba Irene, Amb un plató, amb un estudi no te l'havíem fet. En un estudi no te l'havíem fet mai. Espectacular, que per mi donar la cara, explicar-les i amb I tanta el naturalitat, discurs. M'ha sorprès molt molt. bé. M'ha sorprès. I jo crec I el que i amb tant discurs. positivisme, vull dir que al final... 100%. 100%, i bueno, jo t'agraeixo molt aquest positivisme i aquestes ganes de defensar la teva posició, la teva feina. D'aquí 2 anys a la Lliga F, o un any, no? Això ja... Sí, pressió. Aquest any pots Bueno, pujar, poc a no? poc, poc a poc. Bueno, Aquestes coses no es 20, diuen. 23 anys, aquest any ja pots pujar, o sigui... No es diuen que es gafen. Vale, ja m'ho diràs l'any que ve. Sí, Ja m'ho diràs l'any que ve quan et vegi... Si puja a final de temporada, se celebra. Ja farem Aquí una trucada, celebrem, sí, ja celebrem farem- els ascensos de farem tots una els trucada. equips, o sigui que celebrarem també l'ascens de... No, però molta sort en aquesta temporada, També, Irene, que sé que... Objectiu, fer uns partits i ja està, i gaudir. Partido a partido. Partit a partit, bons Partit a informes partit. i bones Exacte. proves físiques i endavant. Irene López Brustenga, un autèntic plaer i moltíssimes gràcies per ser avui aquí al podcast de Catalunya Ràdio. A vosaltres, gràcies. Adéu, adéu. És que clar, i després de dir adéu a un àrbitre, ara ve el Bracons a estripar i tot. Estripat. Que falta el Bogarde. Ja, no, ja veuràs avui. Winston Bogarde, amb Jordi Bracons. Intenti fer el que pugui, gràcies. Intentarem fer el que puguem, Bracons. Sí, a més, avui més que mai, perquè després d'un discurs tan de collons, o sigui, de nassos com Impressionant. aquest... Molt bé. Ara vens tu. Ara Mireia, Ara vens tu. Mira, t'he de dir que has fet la tàctica contrària a qualsevol jugador de futbol, que és començar la temporada. Anar fent, llavors fer un març, abril, maig, perfecte per renovar per la temporada següent, que és Ja, el que tio. fem els jugadors Però- professionals que portem anys jugant això. Ja està pagatòria de dret, Que és començar fatal. Llavors, Podem Mireia, signar ara ja la renovació? Me l'he guanyat. Bueno, se l'ha guanyat la Irene. S'ha guanyat totalment. Espectacular, espectacular, obrint així secció, però ara ve Bracons a estripar-ho Ja tot. està. Sí, no, a més, reconec que a més, després d'aquest discurs, però quan se'ns va posar sobre la taula el tema, el primer pensament va ser el d'agafar la falç, la destral, la katana i el morter i anar amb tot a faltar a l'estament arbitral. Suposem que per Ganes, experiències... tenies ganes, A més, suposem que per experiències viscudes durant molts anys en el terreny de joc. Sí, El cert, però, és que aquest Bogarde no serà això, sinó que serà un exercici d'empatia, cura i, sobretot, respecte pels més desfavorits. Som-hi. Amb el número 5... Molt bé. És iniciació, perquè passaran els anys i per moltes veus, com la de la Irene, que escoltem, mai sabré del cert quin bravatge, documents signen els pares a les seves esquenes o quin encanteri se'ls hi aplica a una persona que decideix iniciar-se en aquest món del xiulet i les samarretes de coloraines. Volem suposar que es tracta d'homes i dones amb dues tutxanes als peus i que davant la impossibilitat de practicar aquest nostre esport, sense semblar pingüins amb patins a les potes, decideixen ser els repartidors d'ordre i justícia futbolística. No ha de ser gens fàcil, però, tenir 15 o 16 anyets i posar-te a xiular 4 partits de futbol 7 cada dia en camps de tota la teva comarca amb nens que podrien ser els teus germans petits un heroi. i amb autèntics troglodites a banda i banda del camp dient-te tota sèrie d'improperis. Però bé, estimats, al final això és com enrolar-se en una gang de joves del carrer i que per considerar-te 100% de la seva criu et demanin primer robar una botiga i després pagar-li una pallissa a algú. Si no t'agrada, no haver-te ficat tu solet en tot aquest merder. Quina autèntica comparació.
Anaves bé, eh? Val 4 a l'esquena. Ens estan torçant, Podem tornar. Sí, ara a veure. amb el ressacot sobre la gespa, perquè em vull endinsar momentàniament en aquell meravellós partit a primera hora del matí, 9 AM d'un dissabte de desembre. Encara que sí, ha xiulat de ressaca Montalvo. Sí, diu que sí. És un clàssic. És un clàssic, Sí. A veure. Amb el camp encara mig gelat, nens i nenes abrigats amb malles tèrmica, guants... Dissabte de desembre, després del sopar de Nadal de l'empresa, alguna cosa així, no? Sí, d'aquests dissabtes que no et ve de gust, l'últim que et ve de gust és estar en un camp de futbol, doncs a les 9 del matí es recatrà perquè el nen i la nena juguen. Què passa? Clar, tots els jugadors o jugadores abrigats per no passar una setmana amb pulmonia, i arriba l'àrbitre amb aquella cara d'haver passat molt mala nit. Que el primer pensament segur de pares i mares deu ser, pobre, segur que no es troba del tot bé aquest jove. El que no saben és que fa hora i mitja, és a dir, a les 7:30 del matí, i ara us demanaré que mireu la pantalla, aquesta persona estava així. Si us plau. Per la gent que ens escolta pel podcast, hi ha un autèntic piròman ballant amb la boca una mica torçada. Experiències com aquesta només poden comportar una cosa, i és arbitratge erràtic, suors i calfreds, perdre's la meitat de jugades on la pilota surt o no del terreny de joc, no ho saps mai, protestes de jugadors pre-benjamins perquè no entenen absolutament res del que està fent el col·legiat. Montalvo està fent cara de recordant moments. El camp del Terrassa, m'estan venint molts moments. Moments d'haver-ho passat malament, El camp del Terrassa, l'Olímpic, tot gran, 4 camps. Sense moure't, intentant xiular al metre, saps? I tot això amb constants mirades al rellotge per veure si queda gaire pel final del partit. Sobreviure es converteix en una missió pràcticament impossible, i només a Can Va se'n van al vestidor a tancar ràpid l'acte i passar-se 10 o 15 minuts sota la dutxa per mirar de reviure i intentar recordar de pas què t'ha passat a la vostra vida a les últimes 12 hores. Lleva collar. He estado preguntando y nadie ha visto a Dan. No he tenido una resaca así en mi vida. ¿Qué llevas en la muñeca? ¿Anoche estuviste en el hospital? És resacón en Las Vegas? Sí, l'havia de posar. Val a dir que aquest tipus d'àrbitres també es poden trobar en partits que es juguen entre les 3 i les 5 de la tarda, normalment en futbol base, i un diumenge, on pots trobar autèntics individus amb xiulet i samarreta de colors que venen total i completament borratxos del seu dinar. Autèntics campions. Endavant, amb aquests àrbitres. Amb el 3. Endavant. El 3 és per les mirades. Se'n salta una música cada cop que sentim Àlex Massana. Està bé, la música està bé, està bé la música. Què és aquesta música que ens salta? Ja és molt massa. M'agrada. És perquè se'm va la cintura sola. Tira, que ens tira. El número 3 és per... M'imagino a Massana dient el número 1. A més fa una cara de... A la breix, Pam, Massanetes. En fi, el 3 per les mirades, Juan, les mirades, perquè és aquell col·lectiu dins del col·lectiu arbitral que només veure l'arribar a un camp de futbol ja presents que alguna cosa no anirà bé aquella tarda. Actitud altiva, mirada escodrinyadora de dalt a baix, el delegat de torn, si no vesteix de 21 botons com sí que ho fa l'àrbitre encarregat de xiular el partit, directrius tipus vull que els equips estiguin a menys 10 a la meva porta, que no m'agrada esperar, i xuleix fins i tot a l'hora de fer el sorteig inicial, situacions que ja veus que no poden anar bé. Aquests són els bons, Sí, però també poden ser els bons, però representa segur el que cap dels col·legiats i col·legiades de l'estament volen arribar a ser quan s'enfunden el xiulet i les targetes autoritari, poc dialogant, amenaçador. Són els mateixos que escolten 4 frases des de la grada. Venga, va, no lo has visto, ¿no? Pero míralo. Qué malo eres, Ardi. En aquell moment, aturen el partit quan escolten això, van al delegat o al segon entrenador local i li diu que como esto siga así, paro el partido y lo pondré en acta y os van a cerrar el campo. Cap dubte i cap certesa que quan expulsa algú són dels que a l'acte hi posen coses lleugerament diferents a la que ha passat en realitat. I cap dubte, tampoc cap certesa, també, és clar, després veus vídeos de futbol exòtic on hi ha jugadors o presidents que salten al camp amb una pistola i ens posem les mans al cap, però clar, en fi, personatges infames que ataquen el bon nom i la bona intenció de l'estament arbitral i són per tot arreu, que no saps com, segur que volen ser minoria, però sempre n'hi ha 2 o 3 a cada lliga, ja sigui futbol base o amateur. I mira que volíem ser bastant... Molt a favor d'aquest col·lectiu. Tu eres d'aquells? Molt a favor del que és autoritari de veritat. I el que diu, o paren d'insultar o aquí no seguimos. Aquí mando yo. Sí, aquí mando jo. Clar, perquè és l'autoritat, per això és l'àrbitre.
sigui, et ficaves seriós o no a vegades? Sí, home, clar, sí. És que m'ancanta aquest paper de Montalvo. Les targetes, ja, amb les targetes Sí, perquè a la banqueta només... Tens alguna fotografia? Tens alguna buscaré. Busca fotografia, que la penjarem a les xarxes, sisplau. Que el que t'envia tuits del Sant Andreu, el Domínguez és com... Albert Domínguez, no? Segur que diria que aniries a favor de l'Europa, quan xiulessis, Albert Domínguez. Una abraçada des d'aquí. Què pensaries d'un col·legiat com el senyor Montalvo? Vull saber-ho. En fi, número 2, vinga, tira. Amb el número 2... Hòstia, com estem degenerant. En fi, amb el número 2, com a casa enlloc. Perquè ja ho diu aquesta dita tan nostrada que on millor s'està és on vol estar i això normalment és a casa. Amb el futbol passa el mateix. Pràcticament tots els jugadors i els equips prefereixen competir al seu camp i no pas al dels altres equips. Hi ha àrbitres que ajuden de tota manera a això, ja sigui perquè es troben en ambients absolutament dantescos, delirants i que sovint es qualifiquen de bomboneres del barrio, ja sigui perquè han vist que la porta d'entrada i sortida de la instal·lació és petitona i no volen problemes, o ja sigui perquè al bar del camí foten uns entrepans de puta mare i que segons com xiulis el pagues o no després del partit. Això no ho havia pensat. Sí, hi ha autèntics mestres de l'arbitratge partidista. Del caserío me fío. Aquí has estat molt fi. Aquí has estat molt fi. L'àudio millor d'avui és aquest. Aquest i potser de tota la història. Perquè la finor no és el que et caracteritza i avui ha entrat molt bé aquest. En fi, autèntics mestres a l'hora de generar frustracions en jugadors i equips. Els trobareu especialment, per si algú vol saber, informació de servei, a barris de Terrassa o Sabadell, segur que us ha tocat el Montalvo, en alguns camps de les rodalies de Barcelona, però especialment a la zona del Bages, i on podreu gaudir de les experiències més premium d'aquests salvatges és a Lleida i Rodalies. No he vist arbitratges... Sempre pilla Lleida a la secció dels bracons, És que no he vist arbitratges... Mira que ens segueix gent de Mollerussa, però aquí pilla la gent de Lleida. Lleida. D'on et ve aquesta òdia a Lleida? Perquè on he viscut els atracaments més dantescos de la meva vida és a camps, o sigui, divisions estil preferent, divisió honor d'infantil, cadet, juvenil, a camps, rotllo, Artesa de Segre, Borges Blanques, Balàfia... O sigui, els atracaments que hem viscut allà són absolutament dantescos. Veieu com hem d'anar a Lleida? Sí, exacte. Hem de reconciliar. Sí, podem enviar el bracón sol, Vull dir, perquè potser arribem i potser... A la vostra categoria no, però... Quan toqui Lleida Cerdanyola en recordo del bracón sol. Un sol tindràs, t'acredito. Uns fores de joc t'arribes, en fi. Número 1, que ens faran fora, número 1. I el número 1 és per... És per... Ens cobraran doble. Les merles blanques. Merles blanques. Sí, perquè acabem aquest serial sobre els Jeffrey Dahmers del món del futbol amb el que són els dofins del col·lectiu arbitral, l'espècie bonica en un oceà de predadors i criatures immundes a mesura que baixes a les profunditats, sorprenentment intel·ligents, capaços de comunicar-se entre ells i fins i tot amb la resta d'humans, tenen la capacitat de portar-te per allà on volen, et deixen viatjar amb ells i fins i tot tocar-los quan hi interacciones. Totalment, m'encanta. El partit està controlat, hi ha bon rotllo i les decisions són encertades o no dins d'un criteri bastant homogeni. A mi em diu, l'altre dia a Tortosa em diu punta, qué bien estáis peleando con el central. Muy bien, muy bien. Molt bé, empàtic, dialèctic. T'ho juro, minuts 70, i ja ningú s'aguantava els pets i fotent-se unes hòsties com uns pianos. I que segurament us hauríeu dit... Muy bien, jo pensava. I que segurament us hauríeu dit el nom del porc amb el central. No, i tant, però era honest, el tema era honest i el tio ho està veient. En fi, tot fa semblar que el món és un lloc millor al costat d'aquests dofins del nostre món arbitral i el 90% de vegades és així. Ara bé, no els vulgueu veure en aquell moment on es creuen amb alguna espècie que consideren invasora, perquè tot el descrit fins aleshores es converteix en una màquina de matar i de treure targetes de tort i de dret que fa acabar amb qualsevol tonteria de socarrel. En qualsevol cas, i sigui quin sigui l'àrbitre o el tio arbitral que us trobeu als camps, respecteu-los i penseu que fotre la seva feina és complicat de nassos, imagineu-vos si a sobre l'han de fer bé. Amb respecte i empatia per totes bandes, àrbitres, jugadors, entrenadors i aficionats, farem del futbol català un món una mica millor. Molt maco. Quin final més poètic. Espectacular. Tira. No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans. Sonaven campanes, que deu ser l'inici de del videoclip. Un rotllo Undertaker, no? Com si arribés la mort d'algú. Espectacular. Aquest que no t'expulsin aquest cap de setmana. No, aquest cap de setmana no puc jugar. Tinc un casament. Les botes estan... Escolteu, immillorable inici, Mireia Sanz, amb el número 10, a l'esquena. Molt bé, o sigui que ja anem treballant amb el següent, això. Seguim. No, el futbol no té memòria, No té memòria. Un altre tòpic.
Míriam, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bracons Montalvo, ens veiem la setmana vinent. Correcte. Que, per cert, i li fem una abraçada ja des d'aquí, si vol, a Samo Medes. El Samo, sí. Que n'hi ha vingut. Normal que no vingui, 0-3. Ha palmat 0-3. 0-3 contra el Vic. Està lesionat i està a Madrid. O sigui que... Torna? Ha estat? Torna? Què farà? Un futbol... El paquetet del dia d'avui, pobre... Futbol cat, futbol mat. Amb les bromes semàntiques de Montalvo marxem. Adéu a tothom, visca el futbol cat i el futbol mat. I adéu. Adéu. Llença el davantal a l'aire i se'n va cridant a casa. Baixa, amor meu, baixa, amor meu, que ja ens tocava. Surt volant el tap del cava i tothom s'abraça a taula. Baixa, amor meu, baixa, amor meu, que això s'acaba. S'acaben les hores que mai no acaben. Amb el suport de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física.